El problema de la relació entre Catalunya i Espanya, creu Selten, és més cultural que no pas econòmic. I un nou estat català fora d'Europa seria viable econòmicament? No, seria molt complicat que pogués ser un estat viable. Selten creu que no seria bo tallar totes les connexions entre Catalunya i Espanya i opina que un estat espanyol més federalista seria menys traumàtic. Sobre la sortida de la crisi, veu positiu el creixement del 0,2% del PIB espanyol. Assenyala que en un futur hi haurà una evolució. No es tracta d'una taxa de creixement que impliqui una veritable recuperació avui per avui, però sóc optimista sobre Espanya. Menys austeritat i més inversió industrial, creu Selten, ajudarien a Espanya. Pel que fa als impostos, diu que és més rendible lluitar contra l'evasió fiscal que no pas augmentar-los, quan Europa creu que els bancs estatals haurien d'actuar com a subseus de Frankfurt. El Banc Central Europeu hauria de donar directrius als bancs comercials perquè proporcionin crèdit al sector industrial. Selten ingressarà dimarts a la Reial Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres en un acte al Palau Macaya de l'Obra Social La Caixa.